Benvinguts a aquest espai d'informació meteorològica, prediccions per Akbar. Bé, la situació ve dominada per dues paraules, calor i sequera. Així és, anem a veure aquest mapa. És del passat 18 de juliol. Una altra vegada, per enèsima vegada, una borrasca a l'oest de Portugal envia massa d'aire molt càlida cap a nosaltres i cap a l'Europa occidental. De fet, les notícies ja les hem vist, increïbles. Les platges del sud-est d'Anglaterra, no hi cap ni una agulla, temperatures insòlites, rècords de calor, mai s'havia arribat a 40 graus a Anglaterra, 40 graus llargs també a Hamburg, un altre rècord, i els incendis. Podem veure, malauradament, aquestes imatges de la zona del Bages, aquests incendis que han afectat diverses zones de Catalunya, per sort amb una molt bona eficiència per part dels bombers, però la sequera està agreujant aquest tema. Anem a veure ja tot seguit també la situació del Pirineu, per exemple. En aquest cas és Yvonne de Plan, aquest llac del Pirineu d'Osca, pràcticament sec, i això és extensible a tot Catalunya. Entrem ja en el tema de les prediccions meteorològiques i podrem comprovar què és el que passarà els propers dies i les properes setmanes. Atenció, perquè tant divendres com dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, continuarem amb la mateixa situació, potser alguna tempesta molt local dilluns cap al Pirineu, però molt local. I les temperatures continuarem francament per sobre de la mitjana. Atenció, divendres, que farà moltíssima calor, onada de calor. Dissabte baixaran un parell de graus, tornen a enfilar-se diumenge, dilluns, dimarts, es mantindrà. Per això posem el nostre Taiko, doncs, pobre, suant la gota grossa, i els embassaments, fa 15 dies estaven al 51%, ara al 46%. Atenció, que la sequera s'està agreujant a tot Catalunya, estalviem aigua, que si continuem així, en 2 o 3 setmanes baixarem del 40% i l'alerta serà important a totes les comarques. Anem a veure l'abans de predicció, que preveiem un petit període d'inestabilitat al voltant de finals de mes, però després tornaria la calor intensa. Més informació d'aquí uns dies.